Això ja està, sembla que això ja està. Som poble, les millors esperances de Tiana estan posades en la seva gent. Som diversos, generació Z, millennials, generació X, boomers, tenim totes les edats possibles. Això és molt, molt important en un projecte polític perquè les mirades són molt diferents. I creiem que som la llista que representa més Tiana. Som 8 homes i 10 dones de totes les parts del poble, de totes les zones del poble. Compartim aquesta mateixa visió de poble, aquesta mateixa visió de la Tiana del futur, però des de punts de partida diferents. Hem construït una majoria social nova per recuperar el futur del nostre poble. Tenim el repte de la mobilitat, de guanyar més serveis públics de qualitat, el repte de la sostenibilitat, de recuperar el comerç, de fer un poble viu, el repte de l'habitatge assequible, de l'economia circular, de l'envelliment actiu, de la igualtat d'oportunitats, del feminisme, de l'accessibilitat. L'emergència climàtica i l'emergència del poble dormitori ens obliguen a remengar-nos, com van fer els nostres avis i àvies i els nostres pares i mares, i no podem perdre aquesta oportunitat. Un poble és un estat d'ànim, volem guanyar la Tiana del futur, sense renunciar als nostres somnis. Canta Pau Ballver, tornem-nos a abraçar, ballem com mai, tornem a viure, s'ha acabat mirant enrere, ara només mirant davant, que el millor encara ha d'arribar, que si ho fem junts serà més gran, que les tristors ens han fet créixer, que els ho devem als que han marxat, però sobretot als que vindran. Visca Tiana!